Normalment aquí fem el farà de la defensora solen estar el que és una mica etcètera, o realment són gent més enfocats del pacifisme, diguéssim. Avui, com sempre, m'he despertat i m'he ficat a fer feina. Pareixia un dia tranquil, fins que de sobte he rebut una trucada inesperada. Sí? Amb qui parlo? Soc ton pare. Amb Bustero. Mon pare fa un munt d'anys que se'n va anar a comprar tabaco. Portaria un puesto per a que t'espaviles d'una vegada. A on? A Traiguera. A Traiguera? Oi? Per exemple. No sabia ni qui era ni què volia, però vaig seguir els meus instints i vaig fer cas al que sempre m'havia dit ma mare. Fill meu, sobretot fes cas a les persones desconegudes. O algo així era, no me'n recordo. Fiques una mica més. Així fem una mica de ventall perquè la càmera mos pugui agafar. Saps que tu també portes 50 anys de periodista, hauries de saber això. Vale. Bueno, este és Berti, este és el meu alumne. Ell, de fet, és un paragafa. Però l'estic formant perquè... Sí, home, perquè és jovenet. És jovenet, és jovenet. Ja, però bueno, s'abaita ja, Ell, que sàpies que és molt justet, és jove. Llàstima. Jo em vaig emprenyar l'altre dia perquè el veig xulejar. Lo veig xulejar. Escolta, quan parlo jo, calla vostè. Sí, no, el xau és, però quan veu jo dic, has de fer com si fos una vaqueta. Saps? No patiguis que s'espavilarà. Ai, s'espavilarà, no ho saps tu. Berti, explica-ho tu, que vull que et garregis. Vull veure't... No, explica-li a Magdalena què són les vores. Explica-li-ho sol, en soltura. Les vores són les angonals. Què vols dir, Monals? Les ingles? No, les vores, el pèl que s'obreix del cés, del calçó. Home, com ho expliques, No, que de santet no té res, però vull dir, la manera d'ell fer-se toreros torejant, pues ara ell ha de començar, clar, on cada les manifestacions i això, ja serà un home format, però a poc a poc ha d'anar agranant el rodatge i l'engranatge. Estàs embassat, no? No, què pensava? No, ui, mare, si sóc una abuela ja. Normalment aquí fem el farà de la defensora solen estar el que és una mica etcètera, o realment són gent més enfocats del pacifisme, diguéssim. Vostè me pregunta sobre el mercat? Me frequen som mala normalment per fer alguna cosa. Ja. Me frequen som d'anys de la població de la costa cap aquí. Solen agafar-la? Com solen entrar? Sí. Sí, la gent, los turistes solen entrar. Nos han dicho que hay cerámica por aquí. Sí, li han pegat una peridonal al barret perquè fos grivillat. Perdó, quan fa del tot el que és Càlig, Sant Mateu, Sant Rafael, és una ruta que m'ha fet que són tot. 99 le llaman. Com has dit que et diuen? Enriqueta. Què? Enriqueta et diuen, no? Jo, Magda. Ah, Magda. Tu m'has dit que et diuen Magda. Magda, gràcies, Rosita. Ai, no, Rosita era la d'abans. Però bueno, Rosita. Rosita, una altra. Quina mania en Rosita, xec, és que te veig rosa. Explica-li a Rosita. A Rosita, una altra. Vale. Que no, que ma germana Sí, va, Rosita, gràcies. Rosita. Jo el que li vinc a dir és si quan fa una forma farà, i ells que fa, per exemple, les ambulàncies, a mi fa que dius, doncs mai podia fer una truiteta, quan la gent realment de Traiguera fina una cosa i fa... Perdona, però com no t'entenc, no te puc contestar. Ells se fa cansar, i ara sí, ara no solen... Nosaltres tenim verdura de casa, Vostè, que m'ho sé, que com ho especial, de natiu aquí? Sí. Aquí a Traiguera són diferents del que veus, A Traiguera jo els veig... Són bona gent, vale, però són més Molt bones criticons. Mira, una cosa que jo l'odio, odio, això de criticar, no m'agrada. Doncs mira... Aquest home sempre es menja una magdalena quan passa pel seu carrer. Jo sempre m'he menjat la magdalena dura. Doncs fica la remulla. Dura, m'ha dit dura, ho has vist? Sí. No, doncs veus, jo pensaré. Per molts anys. 80 i pico anys. Ella no. No, en tinc 18. Ella 80 i pico no. Ah, no, 18, en tinc 80, vaig néixer al 40. 80 vostè? 81. Què m'està dient ara? Aquest mes en faré 82. No acabarà, no acabarà, digues que té mal d'ella. Au, toca. Ella és un bitxo. Ja l'he vist de cop. Aquí li s'ha arreglat tot el... I ell... Jo ho he vist de cop perquè allà ja li ha pegat crit i ha dit no vagis per allà. És un bitxo, però un bitxo. Sí, li deixat menjar, però llavors com està de gordo. Aquesta qui és? Ai, doncs no ho sé. Aquella què? També em mira a mi, un dia que fa que està aquí. Segur! No, si aquí és un poble de pau.
Pues claro que us de pau sempre ho ha sigut. ¿Es la cosa para normalmente? ¿Es lo que tiene normalmente o depende del farador? Com no t'entenc? És que no t'entenem. Normalment que sí. Sí. Molt com serà, però no. O no solen fer cantar normalment. Nosaltres sí anem a la costa. I fa la para. Sí, sí. ¿Ha afectado el COVID? Sí, sí, bastant. Com a totes que me soltarà i m'estarà xerrada. Bueno, Sí. perdone. Gràcies, gràcies. Mira, les primeres eleccions que van fer aquí a Espanya Parla. van vindre nosaltres d'Holanda. Tu imagina't els anys que No, fa. digues, que jo fa tants anys? faig una becaïda i aprofito. Que ja no me'n recordo. Gita't, Berti, gita't, t'hi dic. Però ja és molt diferent, perquè també s'ha canviat molt. Sí, ha sigut, això... Ara, abans, Com pot ser això? antes eren pitjor que aquí a Espanya. Si vindries amb mi, Berti, que xerraries. I a més van preguntar per una direcció. Vols citar-te també un ratet? Tu parla, que això ell va gravant i nosaltres dormirem mentre... Parla, digues, t'escolto. Vam demanar una direcció i saps què ens van fer? Gita't més, que no passa res. Ens van assenyalar per un altre cantó. I llavors saps què va passar? Que va passar un altre i ho va escoltar i diu, deixeu-lo estar, aquest està borratxo. Que estava borratxo. Després tenim l'hospital a Vinaròs, que també Sí. anem, molts de metges. Sí. A Vinaròs L'hospital hi ha anem metges, perquè si hi haguessin veterinaris seria una desparellada. És una de los famosos cuando fue del feminicidio y es en fara es que siempre digo del chocotet, es como digo para anar al tor, a la chicharreta, ¿vale? Berti, Diverti Vídeos. Aguanta un moment. Ai, No, perquè m'agarra un ataque. ara ja d'ara endavant això Ja ens ho haurem es nota. de treure, ojalà. Ai, No, ya, vine. ai. Tu, que faràs No, que la caure? fico aquí. Que tu corres molt, que jo soc... Que jo tinc Ojo, me 81 sirve el micro, anys, Ojo el micro. Que soc molt vella jo ja. Anem. Soc molt vella jo ja, Hasta Guri, me passeja com un gosset,